Bé, a mi me toca explicar-vos el contingut del programa. A qual cosa comenceu a prendre cadira perquè tenim com a 3 hores i mitja de xerrada sense pauses, ni comes, ni punts a part. Per tant, aquell o aquella que cregui que serà massa tard a l'hora que acabi, que s'aixequi ara i abandoni la sala i deixi l'espai a alguna de les persones que s'ha quedat fora perquè no hi ha cabut. Si no és així, no digueu després que no us he avisat. La CUP, les CUP, som una organització ben estranya. Tan estranya que les acusacions que ens fan des de fora són precisament allò que ens identifica i ens explica de cara endins. Ens diuen que som radicals. I és així. Som radicals perquè anem a les arrels de les coses. I quan veiem una crisi com la que tenim al davant, fent que gent es llanci del balcó de casa seva perquè la fan fora, veient com els veïns remenen els contenidors, veient com la desesperació no és només una paraula que apareix en una pel·lícula de Hollywood, i tenim clar que no s'arreglarà ni demà ni passat demà, som radicals. Som radicals i anem a les arrels del problema i sabem perfectament que no n'hi ha prou dient que Espanya en roba per explicar el problema, perquè resulta que a Espanya també el roben. I en bona part a Espanya el roben els mateixos lladres que ens roben a nosaltres. Per tant, tot i que tenim clar que Espanya en roba, que l'estat espanyol en roba, tenim clar també que hi ha moltes catalanes i catalans, moltes no són massa, no arriben a l'1% de la població, que en roben. Molts d'ells estan al Parlament, però no són els més importants. Els que en roben i són importants de veritat no apareixen gairebé mai enlloc, a no ser quan els donen la Creu de Sant Jordi, que com sabeu és la distinció que es dona en aquest país en la part econòmica a aquells que roben més que els altres. Estem instal·lats en 3 crisis a les quals hem de donar solució. La primera és una crisi de legitimitat del sistema democràtic. Tenim ben clar que els polítics són una colla de corruptes, i no m'invento jo la frase, ni l'expressió, ni el nom, ni l'adjectiu. Totes i tots ho sabem. I algú preguntarà, i què feu vosaltres ara anant a fer de polítics? Doncs resulta que ens han dotat d'una sèrie de normes per no caure precisament dintre d'aquesta corrupció. I pensem i esperem que aquells altres que són polítics, entre cometes, que estan en un Parlament, es dotin també d'eines per tal de no caure en aquesta corrupció. Perquè tenim ben clar que tenir el poder a les mans corromp a tothom absolutament. És evident que nosaltres que estarem 4 anys tindrem una part petita de corrupció. Però resulta que els polítics que avui es presenten a Tarragona per ser polítics representatius de tots vosaltres, perquè la circumscripció és provincial i es diu Tarragona, resulta que fa molts anys que són corromputs pel propi poder que estan tocant. I no s'han posat ni una sola norma de contenció per tal que aquesta corrupció que a tots corromp no els corrompi amb ells també. Legitimitat democràtica que va ser trencada fa uns mesos, bastants mesos, al carrer, com totes aquelles coses que ens interessa canviar. Moltíssima gent va sortir als carrers, va ocupar places i carrers i va dir que no creia que aquest sistema fos un sistema lògic ni democràtic. I va contraposar moltíssimes alternatives. Tantíssimes alternatives que aquells precisament que cauen en la corrupció cada dia perquè fa tants anys que són corruptes, que són bàsicament corruptes, van enviar per fer-los fora de les places a tots aquells que ja sabeu, una gent uniformada que no porta número de placa per tal que no puguin ser identificats i que pegant al cap precisament perquè és això el que aprenen a les seves escoles, les escoles de la policia de Catalunya. Unes escoles que no ensenyen a no pegar a nens de 13 anys al cap. Fa uns pocs dies a Tarragona, amb un conflicte social que era un conflicte social, la policia va intervenir defensant a aquells a qui defensa. No va anar a defensar a cap de les persones que fan fora de casa seva perquè no pot pagar.
no van anar a defensar a cap de les persones que, com molts que esteu avui aquí asseguts, o mon pare mateix, que ja no hi és, us van robar directament des de la Caixa o el Banc de Sabadell, que ara resulta que són molt assenyats, a partir de les participacions preferents. A quants els que esteu aquí us van robar? Voleu aixecar el braç? Jo l'aixeco primer que tots. A ningú més? No m'ho crec. Doncs bé, en cap moment va aparèixer ningú en cap porra a la porta de la sucursal bancària que us havia robat per dir-los, com a mínim, que us tornessin els diners. Perquè precisament la utilització que està fent l'actual govern de Convergència i Unió i bona part de l'anterior del tripartit de la policia és una utilització de classe. Utilitzen la policia per fer por. Saben perfectament que davant d'una crisi com la que tenim, una crisi econòmica, que és la segona crisi de què parlarem, la gent té dues opcions. Històricament només n'hi ha dues. Una, callar i esperar que algú li marqui l'enemic. A l'Alemanya nazi l'enemic s'anomenava jueu. Aquí, a l'enemic, alguns feixistes d'aquí li diuen immigrant. Però no tingueu por, quan s'acabin els immigrants i els jueus, que aquí no han estat assenyalats, vindran els altres pobres, els pagesos, els pescadors que quedin, qualsevol que no sigui majoria. Per què? Doncs precisament perquè quan algú té por, allò que li cal és trobar un enemic. I el poder sempre assenyala enemics més pobres. Ens fa mirar cap a baix i sempre veiem algú més pobre per dir que té la culpa d'allò que ens ha passat. La segona opció, davant d'una crisi econòmica com la que tenim, era aixecar el cap. I aquesta aixecada de cap només té una pròpia visió. I sabem perfectament qui hi ha a dalt. Sabem perfectament que el senyor Feiner, que és un senyor que té un cognom que no li escau gens, perquè treballa o no treballa gens, ens ha robat a centenars de milers de persones a partir de les preferents i de moltes altres formes de robatori. Ens roba cada dia quan aneu a agafar una autopista i l'empresa que es queda els diners és una que té, evidentment, els diners instal·lats dintre de la seva pròpia caixa. Ens roba cada dia quan a partir de formes rebuscades es queda bona part dels diners que tenim al banc. Ens roba de moltes formes diferents. Però tot i així sabeu perfectament que no està sol. Aquest filòsof que es deia Fèlix Millet i que un dia l'haurem de fer un monument, que per cert continuïa bevent Dry Martins per Barcelona, tot i que va robar milions i milions i milions i milions al Palau de la Música Catalana, doncs aquest filòsof que es diu Fèlix Millet ho va definir molt bé. A Catalunya manem 200 famílies, des de fa molts anys, tots ens coneixem i tots som amics. Doncs bé, el senyor Feiner, el senyor Fèlix Millet, té al seu costat moltíssima altra gent. Curiosament, moltíssima altra gent que ara, per boca del partit majoritari, ens està explicant que la solució als nostres mals és l'estat propi. Anem a la tercera crisi, la crisi nacional. Sabem perfectament que davant d'un procés d'alliberament nacional com el que tenim davant, que han creat les persones que han decidit dir prou a formar part de l'estat espanyol, no els partits que s'hi han apuntat el 12 de setembre, davant d'un procés d'alliberament nacional, davant de qualsevol procés d'aquest tipus, no hi ha ningú que es quedi aturat. I les classes populars, sempre quan es mobilitzen, no ho fan només per alliberar la nació, perquè tothom sap perfectament que la nació no existeix si no hi ha persones. Les persones que estem dintre de la nació, les persones desnonades, les persones retallades, les persones sense cap mena de subsidi, les persones que viuen en la pobresa absoluta, les persones que no tenen dret a una sanitat pública perquè la sanitat pública ja no és universal, les persones que no podran votar el dia 25 perquè no tenen dret de vot, les persones que no tenen dret pràcticament a res, ni tan sols a queixar-se, aquestes persones són també la nació. I quan un procés d'alliberament nacional es tira endavant i el tiren avant les classes populars, com nosaltres defensem, el que acaba passant és que l'empoderament d'aquestes classes populars ens fa dir que allò que volem és la independència, no l'estat propi només. Que no volem tampoc ara la independència i després ja veurem. Perquè resulta que els que manen i ens diuen això, aquest any han fet fora 3.000 professors i mestres dels nostres centres d'ensenyament. Jo soc professor de secundària. Durant els 15 dies que dura aquesta campanya, al meu institut ningú ha cobert la meva plaça. Per què? Doncs perquè és un institut públic. I perquè una llei que es diu Llei d'Educació de Catalunya, que va ser aprovada, evidentment, per qui ara està manant,
però que va rebre el suport d'un escolanet que tenia en aquell moment al seu costat, que va dir que com que el PP deia que no, nosaltres diem que sí. Aquesta llei, la Llei d'Educació de Catalunya, permet coses tan aberrants com aquesta i moltes altres. Els centres d'educació han de tenir una part dels diners que utilitzaran per funcionar, que se la busquin allà on puguin. I evidentment, això, per exemple, a Tarragona té facilitats perquè tothom s'anirà a Deutsche Michel o a l'Abast i trobarà un mínim finançament per tal que els nens, per exemple, aprenguin també que l'Abast i la Deutsche Michel són empreses molt bones i punt final. Però a altres llocs on hi ha escola rural, per exemple, tingueu clar que això no és possible, que la Llei d'Educació de Catalunya i altres lleis que estan fent el que ens porta és a la desaparició, en aquest cas, de l'escola pública, però la resta a la desaparició de qualsevol altra cosa pública que tinguem. I no pot ser que ho veiem davant dels nostres ulls i no fem res. No pot ser que ens diguin que van a tancar 42 CAP a Catalunya i que uns mesos després la mateixa persona que ho ha fet, que es diu Artur Mas, vingui a fer un míting a les Terres de l'Ebre i tingui l'auditori ple de gent aplaudint. Això és una aberració. És una aberració que tingui ple aquí, és una aberració que tingui ple a Tarragona i és una aberració que tingui ple a Barcelona.